de barri segle XX. I bueno, aquesta carretera doncs, per fi ja està feta, estem molt, molt contents. És el que comentava la Carme, que entre l'Ajuntament i l'Associació de Veïns hem treballat conjuntament, perquè al final, després de molt temps, aquest fet sigui realitat. Estem molt contents. Sí, perquè en un principi és el que demanem als nostres veïns. Vam treballar des del primer moment amb l'Associació de Veïns per consensuar com havia de ser aquest projecte, quines eren les necessitats reals dels veïns i després, a més, doncs, inclús els carrers adjacents a la carretera de Rubí, doncs s'ha consensuat amb ells, vam fer una assemblea, doncs com havia de ser la circulació dels cotxes, quin era el sentit que havien de tenir. Ho hem treballat amb ells, que són els usuaris, bàsicament, que en fan ús d'aquesta via. Aquest era un vial que era un dels principals d'accés al centre de la ciutat, era un vial doncs, amb molt trànsit, molt pensat doncs, pel vehicle privat, i el que hem fet doncs, és dignificar-los, fer-lo més accessible, fer-lo més segur i més pensat sobretot doncs, amb els vianants. Per tant, doncs, es tracta d'això, de dignificar aquest espai. Hem renovat tot el mobiliari, hem també canviat tots els subministraments i sobretot doncs, tot s'ha fet des d'un moment doncs, amb la publicitat de l'Associació de Veïns, que era de fet una reivindicació històrica que tenien de fa molts anys i des del primer moment doncs, hem comptat amb el seu consens i amb les seves aportacions que ens han enriquit en aquest moment d'obra. Sobretot això, no dignificar l'espai i que sigui doncs, un element que ajudi doncs, a reactivar econòmicament el canvi. Avui ja més ha sigut espectacular i sobretot això doncs, una via pensada sobretot doncs, pels vianants, on aquí doncs, les voreres siguin més amples, que sigui accessible, que s'hagin posat doncs, elements al mobiliari doncs, perquè la gent els pugui gaudir. I, per tant, doncs, aquest és un primer moment sigut la gran prioritat.